Els últims mesos hem detectat un increment del nombre d'expedients disciplinaris que han tingut l'origen en un excés d'endeutament de l'empleat o empleada, que per tractar de resoldre aquesta situació ha posat la mà al calaix. Ens hem trobat situacions en les que l'empleat o empleada s'ha apropiat mitjançant reintegraments dels diners de clients o familiars, o ha constituït préstecs ficticis en nom d'aquests, o bé ha vulnerat la norma 217 o superat els límits de descobert en compte. Per això, Comissions, et diem que no te la juguis i que davant de situacions d'endeutament greu et posis en contacte amb nosaltres per ajudar-te a trobar solucions. En la formalització de tots els préstecs d'habitatge d'empleat i empleada, és obligatori concertar una pòlissa d'assegurança d'amortització que s'ha de mantenir durant tota la vigència del préstec. És important que sabeu, davant d'algunes incidències detectades, que quan es constitueix el CEBIAM cal indicar sense despeses perquè s'apliquin els descomptes corresponents. Que només és obligatori concertar el CEBIAM pel 50% del capital i que, en cap cas, el CEBIAM és obligatori per al préstec de tensions diverses. Des de Comissions instem a la direcció a reunir-nos per la signatura de la pròrroga de l'acord de prejubilacions per incloure el personal del tercer trimestre. Esperem que la direcció mantingui la voluntat de seguir donant sortida a les persones que ho vulguin, que no triguin a signar-ne la pròrroga i que obrin les inscripcions per poder prejubilar els empleats i empleades del tercer trimestre del 54 amb data 1 de novembre. Amb l'inici de l'any acadèmic, volem recordar que estan regulades pel conveni col·lectiu i la normativa laboral les ajudes econòmiques per a estudis. En cas d'ensenyament universitari, s'abonarà el 90% de l'import de la matrícula d'universitats públiques i el 50% d'universitats privades, a més de 120 euros en llibres per assignatura. Per màsters, la subvenció serà del 50%, amb un import màxim de 3.700 euros. L'ajuda s'ha de sol·licitar a través del portal d'empleats i el termini màxim perquè et facin l'abonament al compte és de 2 mesos des que es presenta la documentació. El passat dissabte, dia 15, va tenir lloc a Madrid una massiva concentració promoguda per les organitzacions sindicals i d'altres grups socials, en la qual vam expressar el profund rebuig que mereixen les polítiques de retallades que està duent a terme el govern en connivència amb la Unió Europea i que ens arrosseguen a una societat més injusta, menys igualitària i més autoritària. La Constitució espanyola preveu la possibilitat que davant decisions d'especial relleu es recorri a la consulta popular o referèndum. La ciutadania hem de tenir la possibilitat d'expressar-nos i aquest també és el nostre compromís.